Nosaltres apostem per un fort sector públic i perquè s'intervinga en economia, no? Perquè aquest Institut Valencià de Finances, en comptes de ser un puesto per a enviar diners públics a paradisos fiscals per a pagar a Julio Iglesias, siga realment i actue com una banca pública, no? Com una banca pública de veritat, no? Imagineu-vos què haguera passat en este país si quan els bancs van tancar l'aixeta, perquè recordeu-vos, fa 8 anys, perquè te donaren un préstec només tenies que estar viu. No te demanaven res més que estigueres viu. De repent, 5 anys després, vamos, ni que dugues d'avalista a tota la teua família te donen un préstec. Si haguérem tingut un verdader instrument financer públic que haguera pogut dir, bueno, si la banca privada tanca l'aixeta, que la tanca, nosaltres anem a seguir donant crèdit, haguérem obligat a la banca privada precisament a que tinguera que obrir almenys la meitat de l'aixeta. I així s'incidís. Des de lo públic se pot incidir també en lo privat.